A la pràctica d'avui intentarem identificar 6 líquids a partir de les seves densitats. Els líquids són oli d'ametlla, aigua, aigua salada, glicerina, oli d'oliva i alcohol. I no sabem quin és quin. Busquem les seves densitats a la xarxa. Cada grup calcula la densitat d'un líquid a partir de la seva massa i el volum que ocupa. Després, ho posa en comú amb els altres grups. Els resultats han estat els següents. He calculat la densitat d'aquest líquid i mirant la taula sé que és l'alcohol. He calculat la densitat d'aquesta substància i mirat a la taula i he trobat que és aigua. He calculat la densitat d'aquesta substància i m'he donat mirant la taula que és glicerina. Calculant la densitat d'aquesta substància i mirant la taula he descobert que és aigua amb sal. La densitat de l'oli d'oliva i de l'oli d'ametlla són la mateixa, per tant, per la densitat no podem saber quin és quin. Té raó. ¿Por qué quedó?